molt contents per veure com se li dona cos a la nostra àrea bàsica, per poder treballar amb els nostres veïns i per poder treballar amb aquella població més vulnerable de la nostra societat i del nostre poble. Treballarem fermament, crec, per portar la marca de serveis socials de Sant Quirze ben lluny i que puguem crear i que siguem referents en serveis socials en el nostre país. Sí, també votarem a favor. Sol·licitar al Congrés dels Diputats la creació d'una comissió d'investigació que tingui com a finalitat investigar les relacions entre l'imam de Ripoll, Abdelbaki Satty i els serveis secrets espanyols i les possibles responsabilitats d'aquests i els altres estaments estatals en la comissió dels atemptats. La qüestió és, crec jo, fer que haguessin presentat tots els grups aquesta moció conjunta, perquè això és un bé per la ciutadania del nostre poble, però també del nostre país. Per tant, és molt trist que a dia d'avui una persona que abans pagava 50 o 40 euros de factura de llum, a dia d'avui estigui pagant 250 euros. Em sembla que ho haguéssim pogut debatre en aquell moment i no portar-ho i haguéssim arribat, jo crec, al consens, perquè la voluntat era arribar al consens. És la seva organització, és com vostès millor els hi va. El que passa que no en tenim gaire, perquè si la modificació que vam portar i ha de fer-ho setmanalment va ser el passat mes d'abril, que no s'hagués contemplat llavors. La veritat és que ens vam quedar sobtats els nostres regidors dels de Junts per Catalunya perquè no se'ns havia informat, tot i que els fets van succeir el darrer trimestre de l'any passat. Vaig estar aquí al carrer Nou quan una veïna es va emportar per endavant la pilona. La pilona estava baixada i de sobte va pujar i llavors el cotxe era el moment que passava. De veure si podem estudiar alguna mesura en altres municipis, el que fan és un sistema de semàfors. Com està el tema de tot el que és informació sobre les ordenances de circulació i civisme, les accions que s'havien de prendre més a peu de carrer? Hi ha uns 3 mesos i mig, aproximadament, de mitjana, per les obres majors. Voldríem fer un prec de revisar els expedients, sisplau, que aquesta persona que ha decidit posar un petit comerç aquí en el nostre municipi se li pugui donar la màxima prioritat, però no només en aquest, sinó tots els altres. És un arbre que la soca està totalment dreta, o sigui, no és un arbre que va caure. Ens pregunta el veí en si és que el pi en si estava malalt, perquè cada vegada queden menys, o si està prevista alguna actuació en aquella plaça. Voldria demanar un informe sobre les plusvàlues que tenim demanades aquí en el nostre municipi. La guia tributària que s'ha repartit aquests últims dies, a partir del 12 de gener ja no es pot accionar. O sigui que se'ns està arribant una informació a casa amb un pèl de retard. A veure si això es pot corregir d'alguna manera.